huracán, tú, un huracán. Ireu això. Que caguen Déu. Hòstia, ireu. Ireu, un huracán, tio. Hòstia, han volcat els camions. Un camió volcat. El cotxe d'ahir trencat el cristal. M'ha cagat amunt. Això és un huracà, ireu. Ireu i ese camió ha agarrat un cotxe. Mare meva. Ireu quants camions volcats. Això ha sigut un huracà ara mateixa. M'ha cagat damunt, però damunt, eh? M'ha cagat damunt. Mare meua, m'ha cagat damunt. Estic tremolant, tio, el camió no volcà de milagre. Tinc el camió fet una merda. El cristal... Mare meua. Ireu, tot trencat, el cristal trencat. Ireu si ha fet mal l'huracà este. Mare meua, tio. Estic tremolant. Tremolant estic, tio. Això no m'havia passat en la vida. Quin huracà, tio. Quin huracà. Oh. Estic cagat amunt, tio, de cagat. No volcà de milagre, tio. Perquè no portava caixa gran. Però ireu i ese cotxe. I ese cotxe l'ha agarrat el camió. El camió n'havia volcat a la dreta. I després se n'ha anat a l'esquerra. Mare meua, si ha fet mal, tio. La Guàrdia Civil i la policia estan per ahir darrere. Déu s'hi ha fet mal, tio. Déu s'hi ha fet mal. Estic cagat. Mira, ara pleguen els bomberos a ajudar a estos. Ja, però de colpa de repente, en minuts. En segons, vull dir. En segons ha... I haurà durat un minut i mig. Però tu no sabeu el mal que ha fet, tio. Els camions estan volcats. Damunt dels cotxes. No, vaig a seguir gravant, tio. I cullo, que cague, tio. Que cague en Déu. El camió el tinc fet una merda. Però una merda, el cristal trencat. La calandra arrencada, el cristal trencat. Els retrovisors trencats. Ja, torne a dir que no volcat de milagre. De milagre no volcat. De milagre no volcat. Vaig a baixar baix a ajudar a la gent, tio. Vinga, parlem.